Bueno, aquí teniu la peça. En aquest retrat, pintat per l'artista Pepa Poch, la protagonista és l'Helena. Totes dues formen part del projecte Retrat sense sostre, una iniciativa que vol donar veu a aquestes persones a través de l'art. L'obra neix d'una trobada on l'Helena li va explicar la seva situació. Quan em van dir si jo volia ser una de les persones sense llar, primer em vaig quedar una mica així i després vaig pensar, per què no, si és veritat, m'ha passat, estic aquí, em passa això. Que he volgut que la cara sortís una mica de l'obra per donar-li com més extensió. No? En la pintura no té fi, l'Helena no té fi, ningú tenim fi. No? En total han estat 12 artistes els que s'han reunit en persona sense llar per dur a terme el projecte. Utilitzem el retrat també per explicar les històries de vida de les persones que es troben en aquesta situació i bueno, això, escoltar-los, que moltes vegades és una realitat que queda bastant amagada i invisible. No? Les obres s'exposen fins al 30 de novembre en diversos espais de la ciutat. Aquesta, situada a Can Ricard, il·lustra els 10 anys que l'Anna Maria va passar al carrer. Jo li vaig dir amb ella, perquè estàvem compinxats, i deia, t'importa que et faci com realment una persona al carrer? I ella, no, ella ho volia. Al principi van ser una mica separats, no? Però ens vam unir i ens han unit moltes coses. Ens hem trobat molt propers un a l'altre. Els retrats s'acompanyen d'una explicació autobiogràfica que han realitzat els estudiants del Màster d'Antropologia i Etnografia de la UB. El projecte també el complementa un retrat audiovisual, un documental que recull tot el procés i que es podrà veure el 27 de novembre a la Filmoteca. Los prejuicios son la excusa para desentenderse de nosotros.